Les sensacions són molt bones, la gent molt receptiva en general i sí que tenim aquesta sensació de que alguna cosa es mou i que es mou un canvi. Majoritàriament la gent amb la qual parlem, li duem informació, ens diuen que hem de canviar, que la situació ha de canviar, que el govern ha de ser un altre, que el Partit Socialista ha de marxar a l'oposició per bé de la ciutat. Ho he dit que són molt prudents, som conscients de que no seria una sorpresa, més o menys, i a partir de quins resultats sí que es podria considerar sorpresa, no? Però mantenim la prudència i no sabem, perquè segurament està tot molt obert, hi ha molts partits, hi ha molts indecisos, sí que les sensacions són bones, però hem de veure el resultat i d'entrada estem molt contents i ja, independentment del resultat, doncs, el que deia abans, que segur que ho celebrem.